Benvinguts al Thyssen d'Andorra, casa teva. Avui us anem a parlar d'una artista que es diu Natalia Gocharova i la seva obra La Pesca. Una obra feta cap al 1911, aproximadament, i on l'artista, com podeu veure, treballa tota aquesta representació dels pescadors a partir de rituals primitius, molt bàsics sobre el que és la història del propi país, però sí que estilitzant-los, donant-los una miqueta una sensació de més com de còmic, com plana. Si us fixeu, la profunditat hi és, perquè hi ha diferents elements, però faltaria una miqueta una composició més real, no? I aquesta subjectivitat també podem afegir, sobretot, una forta combinació cromàtica. Aquesta combinació cromàtica, junt amb unes proporcions un tant naïf, fan que ella treballi el folklore, el costumisme, és a dir, els usos i costums de la gent del poble durant les seves visites d'estiu a una zona costera a prop de Moscou. No? Llavors, allà es va contagiar d'aquesta feina que realitzaven els pescadors i ho va voler palpar en aquesta obra. Fixem-nos també la influència de Gauguin i Matisse. En el color, en el cromatisme tan intens, i aquest efecte decoratiu com pla, planer, realment no té una profunditat. Tot això és molt proper a Gauguin, a l'obra final de Tahití de Gauguin, i evidentment de Matisse, que treballava ja com el Fauves, treballaven sempre sobre una línia més plana, no? La profunditat hi era, però sota un prisma subjectiu, sempre no era totalment fidel a la realitat o el que podríem mirar si veiéssim el paisatge original que representaven. Natalia Gocharova defensava molt les idees d'art nacional. Ella va viatjar molt, sobretot a París, amb altres artistes russos, van exposar amb Kandinsky en aquella època, però sobretot en el seu retorn a Rússia s'estimava més desenvolupar moviment artístic propi que no agafar les influències que rondaven en altres països d'Europa. No? Així com, per exemple, als Estats Units, amb l'impressionisme, molts artistes van viatjar a França per entendre'l i poder-ho aplicar, els russos volen crear el seu, tenen el seu orgull com a artistes i això és palpable com a societat també i es nota en la manera de pintar aquests artistes. No? Llavors, ella va defensar molt les idees que podien tenir els diferents artistes nacionals russos. Amb Mikhail Larionov crea el rayonisme. El rayonisme és una evolució del cubisme, és un cubisme abstracte. Com podeu veure en aquesta obra de Mikhail Larionov, és el retrat de Natalia Gocharova, precisament. Ella van ser parella durant tota la vida i van treballar molt junts i van evolucionar molt conjuntament. Són artistes que van tenir molta proximitat amb els altres diferents artistes nacionals russos i soviètics posteriorment. Veiem aquesta visió cubista, però alhora on ja va integrant elements abstractes. El cubisme podem dir que s'entén perfectament, però al fer-lo abstracte li estem donant una volta de fulla més i se quedant molt més profund. També es veu involucrada amb el futurisme rus. El futurisme rus, a diferència del futurisme italià, que és potser el més conegut, el rus genera un dinamisme, una inquietud artística màxima i sobretot una velocitat en el moviment. La velocitat en el moviment, fixeu-vos en aquesta obra, també de Natalia Gocharova, que es diu El ciclista, que és de l'any 1913, i com es percep perfectament el moviment del ciclista que està passant per un carrer adoquinat i està tremolant constantment. No? Jo crec que és un exemple potser el màxim de lo que seria el futurisme rus, i alhora també seria un abans i un després cap on aniria ella després, que seria el constructivisme i el suprematisme. El suprematisme, com podríem definir-ho? El creador Caspar Malevich. En aquesta obra, Dona amb cups, del 1912, que està al Museu d'Art Modern de Nova York, podem percebre perfectament aquesta geometricitat, aquesta força, aquests tons platejats, i sobretot ens genera la sensació de que els artistes van cap a la unitat i la força, sobretot amb l'arribada de la Unió Soviètica. Els artistes no van ser desplaçats, com en altres països, sinó que la Unió Soviètica els va fer seus i van ser el màxim exponent. Espero que us hagi agradat. Una abraçada.